Per res. L'actor argentí Héctor Alterio captivà i vespre el públic que assistia al teatre principal amb el recital Como hace 3.000 años. Acompanyat a la guitarra pel compositor José Luis Merlín, interpretà un dels poetes més admirats per Alterio, León Felipe. He dormido sobre el estiércol de las cuadras y en bancos municipales. He recostado mi cabeza sobre las obras de los mendigos y me ha dado limosna. Dios se lo pague, una prostituta callejera. Fent el que millor sap fer, Héctor Alterio va sortir a l'escenari per donar vida als versos d'alguns dels poetes espanyols més destacats del segle XX. Acompanyat per la música de José Luis Merlín, l'actor argentí interpretà els poemes més viscerals de León Felipe, un dels autors que més ha marcat la seva trajectòria i que Alterio va encarnar davant el públic entregat del teatre principal. Alterio sempre ha sigut una figura important en el teatre, en el cine, per tot, i recita de meravella, en fi, ho fa tot. Sublime, en una bona paraula. Maravilla, como siempre, Alterio, ¿qué se puede esperar? Y el músico que lo acompañaba, que fue fabuloso también. Palabras, sin palabras, o sea, hacía alucinante. Buenísimo, buenísimo, nos encantó. Sobre todo la poesía de León Felipe. El recital organitzat pel Consell de Mallorca i el Casal Argentí forma part del cicle Artefacte de Ciutadania. És un dels actes culturals programats per la Diada de Mallorca que pretén acostar les celebracions a tots els col·lectius immigrants que viuen a l'illa.